Som els àngels! Assistiu-vos! Pollencins! Els salvors! I els pirates! Són aquí! El crit de Joan Mas és tot una tradició dia 2 d'agost a Pollença. És el crit per liderar les tropes de cristians a la lluita contra la invasió turca. La recreació de la batalla del 1550 començà l'any 1857 i participaven homes i dones. La van aturar el 1864, però quan es va recuperar l'any 1882 i van esborrar la presència del batalló femení. Fins ahir. Donar veu a les dones que fa molt de temps, que estan molt passives en aquest dia. I pues, per primera vegada pues, són visibles en una festa i, per exemple, tenim la mateixa connotació que no, per exemple, una persona que ve de fora, perquè són boiancines i tenim ganes de viure la festa. La gent estava superimplicada, que les dones també de la nostra època, ojalà haguéssim pogut fer el que fem ara, i força i per endavant. Això és el primer dia de molts anys. D'haver 180 nines i dones varen complir fidelment amb el paper històric. Varen esperar al carrer de Sant Jordi i en arribar els moros els varen envestir. S'afegien així a milers de pollencins que varen viure de lluita en la passió de sempre, tant del bàndol moro com del cristià. Bueno, tindrem més adversaris que tombar, però jo crec que igualment els hi farem front. Reviure aquest dia i amb moltes ganes d'anar-hi a participar. El poble és nostre, molt el donem a totes. En cornetes, trabucs i sobretot molta alegria, els pollencins acabaren el seu dia, el de la patrona, que a partir d'ara ja ha iniciat una nova era.